L'alcalde de Cercs, Ferran Civil, l'alcaldessa de Guardiola de Berguedà i presidenta del Consell Comarcal, Montserrat Ribera, l'alcalde de Fígols, Josep Guixer, i exminers i tècnics van acordar ahir fer arribar a l'Agència Catalana de l'Aigua, al president de la Generalitat i a la Direcció General de Mines, la proposta d'un estudi sobre el possible aprofitament de l'aigua de Fígols. Volen que acceptin la proposta i permetin que tècnics de l'empresa OCB entrin a la mina de la Consolació, coneguda com a mina de Fígols, per conèixer la quantitat d'aigua que hi pot haver en aquests moments i per recollir-ne mostres per poder-la analitzar i saber quina és la seva qualitat. L'enginyer superior de Mines, Miguel González, conjuntament amb la resta d'experts, han posat en dubte les consideracions de l'Agència Catalana de l'Aigua sobre la suposada mineralització de l'aigua que hi ha emmagatzemada dins de la mina, així com de la quantitat que en pot sortir. Els tècnics només s'han pogut explicar les dades que ha donat l'Agència Catalana de l'Aigua al considerar que probablement no s'estigui parlant de la mateixa. Les opinions dels experts en mines i enginyers d'aquesta mina han assegurat que les últimes analítiques d'aquesta aigua, fetes abans del seu tancament l'any 1991, precisament consideraven que l'aigua era d'excel·lent qualitat i fins i tot s'havia plantejat embotellar-la. A més, s'ha reiterat que les mesures indicaven que sortia un cabdal d'aigua constant de 20 metres cúbics per minut. Els experts han indicat que fer una prospecció a la mina donaria les mesures objectives de cara a saber exactament la quantitat d'aigua i la seva qualitat. En aquest aspecte han recordat que durant els 8 anys en què es va extreure l'aigua de la mina i es va derivar cap al pantà de la Baells, hi van haver analítiques que asseguraven que l'aigua era d'una excel·lent qualitat. Així ho van garantir les analítiques fetes per un dels catedràtics més influents d'Espanya en temes d'hidrologia, el doctor Fernández Rubio, tal com ho ha recordat González. Davant la qüestió de la necessitat d'aigua de la central tèrmica de Cercs, els tècnics han recordat que en el seu moment la central va poder funcionar perfectament, ja que utilitza aigua d'una altra font per omplir el seu circuit de refrigeració. En aquest sentit, s'ha explicat que l'aigua es troba a 1,5 quilòmetres de la boca de la mina i que seria relativament barat fer una prospecció per assegurar les mesures. Per la seva banda, els electes Civil i Ribera han dit que no són ningú per donar consells al govern, però que simplement consideren que és un deure moral informar del que se sap. I en aquest sentit, han afirmat que en una situació de crisi com la que hi ha actualment al voltant de la sequera, s'haurien d'estudiar totes les propostes a fons. Civil ha subratllat que només es demana que s'entri a la mina i que es comprovi la quantitat d'aigua que hi ha i la seva qualitat. Els dos alcaldes, conjuntament amb l'alcalde de Fígols, Josep Guixer, han insistit en que en principi la proposta presenta molts més avantatges que un eventual transvasament del Segre. Seria molt més barat, més ràpid de fer l'obra i més ecològic que treure l'aigua de la capçalera d'un riu. La diputada d'Educació de la Diputació de Barcelona, Carme García Suárez, va presentar ahir als ajuntaments del Berguedà les grans línies del Pla d'actuació en educació per al període 2008-2011. En un acte celebrat al pavelló de Suècia, Carme García va explicar quins eren els principals eixos del pla. Primer és el que nosaltres diem l'aprenentatge, l'educació al llarg de tota la vida. Entendre, per tant, l'educació no com una etapa, sinó com quelcom que comença quan naixem i que finalitza quan se n'anem. I això vol dir que en totes les etapes de la vida d'una persona necessitem i és necessari que hi hagi espais i que hi hagi d'alguna manera projectes educatius. Això significa, des de la llar al bressol, i per tant la necessitat de la llar als bressols, que és un dels reptes del nostre país i que nosaltres tenim, per tant, una prioritat que és aquesta. Això significa l'escola primària, sens dubte, i per tant una escola primària de qualitat, una escola primària en què l'èxit sigui possible per tothom, amb igualtat d'oportunitats. Això significa l'etapa, evidentment, de l'ESO, l'etapa del batxillerat o dels cicles formatius, però també després continuar amb el que és l'educació per a adults o el que són l'aprenentatge que nosaltres diem al llarg de tota la vida. La Diputació de Barcelona té com a objectiu donar suport als ajuntaments i per aquest motiu ha organitzat 5 sessions explicatives sobre els requeriments i les informacions a l'hora de fer les sol·licituds de suport als programes educatius.
Carme Garcia va posar en evidència la importància d'aquesta proximitat entre la Diputació i els ajuntaments i, sobretot, amb els ajuntaments de municipis petits, on la Diputació a vegades queda una mica massa lluny. Una cooperativa de Berga a la Meixerina farà possible que la pròxima edició de la Patum es pugui seguir en directe per internet. Aquesta cooperativa, que el mes de maig posarà en funcionament el portal turístic onsurti.cat, ja ha presentat el projecte al Patronat Municipal de la Patum. Aquesta retransmissió serà la primera que oferirà aquest nou portal, que té la intenció d'oferir en directe altres esdeveniments que es produeixin al país. També serà la primera vegada que la festa es podrà seguir en directe a la xarxa. La Meixerina agafarà el senyal de televisió de l'Ajuntament de Berga i l'enviarà al servidor d'un parc tecnològic que farà possible que les imatges es puguin veure a internet. La Meixerina és una cooperativa que han constituït a principis d'aquest any 5 joves de Berga amb la intenció de posar en marxa el portal de turisme onsurti.cat. Entre els elements que configuraran aquest portal s'inclou una televisió a través de la xarxa. El projecte de la Meixerina es va presentar en la darrera reunió del Patronat a la Patum, reunit el passat divendres. En aquesta mateixa reunió es va acordar tirar endavant un projecte de museu virtual sobre la Patum, completar el procés de registre i patent de les marques de la Patum amb els nans vells i els nans nous i instal·lar un empostissat a la plaça de Sant Pere per garantir que persones amb cadira de rodes puguin veure la festa. L'espai que se'ls reservarà seran els 2 últims esglaons de les escales de la plaça Cremada sobre la zona de la Font, un espai d'entre 16 i 20 metres. Les persones amb dificultats de mobilitat hi podran accedir des del carrer Buixader i podran comptar amb l'ajuda de la Creu Roja per fer els desplaçaments. Pròximament, el consistori farà públic un número de telèfon on les persones interessades hauran de trucar i especificar quin dia i quin salt volen veure per tal de reservar-los un lloc.